que posaven de manifest, segons denúncia dels nostres espectadors i espectadores, diguem que una imatge o una projecció no exemplar dels membres de cossos de seguretat, guàrdies urbanes diverses, Mossos d'Esquadra. Imatges que totes elles procedien de l'audiència que, per una raó o altra, i en alguns casos raons acumulades en el temps, ensenyaven, com poden veure ara, cotxes patrulla dels Mossos d'Esquadra aparcats en zones on no es pot aparcar, però no perquè estiguessin cobrint una necessitat i una urgència, sinó perquè era l'hora d'esmorzar. I com que també n'hem rebut algunes, en les quals es veia, per exemple, alguna gent que entrava a un caixer i treia uns diners, aparcava malament, però és igual, era purament per fer una gestió amb un caixer, aquestes ni les hem tingut en compte, com tampoc aquelles de patrulles que estaven operant o que estaven actives en aquell moment. Només, i això no és els Mossos d'Esquadra, aquest és un dels cotxes de la Guàrdia Urbana que va sancionant si estàs mal aparcat a través de la càmera, sense ni aturar-se, dos, una banda i banda, perquè tots dos van a la mateixa hora a esmorzar al mateix bar, un va aparcar en zona prohibida, com poden veure, és a dir, si qualsevol espectador hagués posat el seu cotxe aquí, aquest mateix que està mal aparcat l'hagués fotografiat i es hagués trobat amb la multa a casa, o l'altre que estava davant d'un gual i davant d'una parada d'autobús. Tot això ha revolucionat a través de la xarxa, com ja explicàvem ahir, no tan sols una part de l'audiència, sinó també una part del cos dels Mossos d'Esquadra i una part d'alguns sectors d'algunes guàrdies urbanes. A la Guàrdia Urbana d'Esplugues, per exemple, no li va agradar gens ni mica que ensenyéssim un cotxe que cada dia invariablement aparca al mig d'una zona de vianants, d'un pas de vianants, per anar al bar del davant a esmorzar. Ahir explicàvem... Perdona, no li va fer cap gràcia perquè va posar-hi remei? O simplement no li va fer cap gràcia? No, l'endemà estava al mateix lloc. L'endemà estava al mateix lloc. No, l'endemà no hi era. 2 dies després hi tornava a ser. Veus que bé? Però bé, això, en fi, és... Hi ha una cosa que explicàvem l'altre dia, i per això m'agrada molt que hagi volgut venir el senyor Toni Castejón, que és el portaveu del Sindicat de Comissions Obreres dels Mossos d'Esquadra, per aclarir una mica totes aquestes coses, perquè la nostra policia, que és molt professional i molt eficaç, cosa que mai ningú no posa en dubte, té també la pell molt fina. I aleshores, quan denuncies segons quines actituds, ho agafen com un atac al cos i com si estiguessis devaluant la seva capacitat operativa. Res més lluny de la nostra intenció, ni molt menys de les nostres paraules. Senyor Castejón, gràcies per venir. A vostès per donar-me l'oportunitat d'explicar-me. Tenim la pell fina? Jo crec que no, ens han donat tantes faves els últims anys i els últims mesos, de tot arreu, des de tots els sectors i darrerament des del propi govern, amb una sèrie de retallades, no només econòmiques, sinó en material, que pell fina jo crec que no. El que passa és que hi ha vegades que la gent es pot molestar, potser ja no només per la foto, sinó la procedència de la foto i l'explicació de la foto. És a dir, es va dir, per exemple, que els policies es passen 45 minuts en un bar i se li dona credibilitat, que ho diu no sé qui amb un e-mail, o no sé en aquest cas si et deixava un telèfon de contacte, es podia contrastar, però es dona una informació per bona que no saps on surt. Sí que saps que surt d'un e-mail o d'una persona que es diu, o diu que es diu tal, però jo crec que abans de treure segons quines coses... Perdona que et talli, però en el cas concret d'aquestes imatges on jo sí que vaig dir que aquí s'hi havien estat 45 minuts, això va venir arran de la denúncia d'una telespectadora, aquestes imatges són pròpies nostres gravades, en el qual hi ha un càmera presencial que va estar des de les 8 fins a les 8:50 del matí en aquest punt. Per tant, I estaven al bar. no és arran d'un d'allò. Sí, estaven al bar. Et puc dir el nom del bar i tot, i de la cruïlla. A mi m'agradaria veure les imatges perquè no... O sigui, és gratuïtament posar-nos... Perdona, Toni, perdona, jo entenc que vulguis defensar, però per què aquest corporativisme? Vull dir, per què no se li dona un toc a aquella persona que ha estat allà com a nosaltres ens multen encara que estigui 5 minuts? Vull dir que trobo que és una mica indefensable el que estàs fent en aquest cas, perquè no és culpa tots els Mossos, com deia el Josep, és culpa aquesta colla de brètols que paren on no han de parar i no podem multar-los nosaltres. Anem a deixar algunes coses clares, si puc acabar d'explicar-me. O sigui, a mi el que em sobta molt és l'estona que diu que ha estat, perquè nosaltres ho tenim molt marcat, que són 20 minuts. Llavors, que es digui que és més del doble,
són més de Teniu 16... marcat, però té Sí, 50 a mi més. m'han arribat molts mails i moltes crítiques per haver dit jo, si han tirat 3/4 d'hora. I aquí et dic que com que ens va arribar a través d'un correu d'una I les telespectadora, imatges són pròpies les imatges nostres. són pròpies i el càmera va estar allà i, si vols, Bueno, podem podria visionar-ho, ser, també és a dir... els 50 minuts. Mira, quan surtis, perquè aquí no ho podem fer, t'acompanyem a una sala de visionat i Clar. allà veuràs el que en diem el brut, que a més porta el rellotge incorporat. Del codi de I temps. quan ho hagis vist, què defensaràs? No, sí, pot ser que hi hagi gent, en un moment donat, som 16.500, doncs hi ha gent que potser no és tan estricta amb el temps que té per descans, no ho sé aquest cas concret, jo no he vist el vídeo, però aquí s'ha dit com si, o s'ha donat a entendre com si pogués ser algú genèric, o és el que es podia entendre. El que jo vull explicar clarament, nosaltres no es passem ni el dia fent cafès, o sigui, quan sortim del Això servei... no ho ha dit ningú. No, Exacte, no ho ha dit ningú. Això no ho ha dit Sí, ningú. jo no he dit que ho hagi dit ningú, només vull donar l'explicació del que a mi m'està arribant, que la gent, una miqueta, la imatge que s'han portat. Perquè la gent té la pell fina. No, si no parlo de Mossos, parlo de la gent, parlo del poble, no parlo de No, Mossos. al poble no pots parlar del poble, perdona. Parlo perquè dels el meus poble... veïns, parlo de... Bueno, parlo... No, però, perdona, és que Sí. ningú pot parlar del poble. Per al poble, perdó, per al poble, Clar, que vull pot dir, tenir no, la connotacions. gent, el poble... Coneguts, el amics, poble, la gent veïns. som tots. Sí. Els que diran que això és una exageració i els que ho denuncien. Els que consideren que això és un atac als Mossos i els que diuen que els Mossos es passen de frenada. Tot conforma el poble. Però jo l'estic dient el que a mi m'ha arribat, tant a nivell de Mossos, Molt bé. com a nivell de, no diré la paraula poble, coneguts, veïns, amics, a l'equip de bàsquet on jugo, també amics, doncs la sensació que tenien, no? Llavors, per què a vegades aparquem a llocs de càrrega i descàrrega? I aquí s'ha criticat molt el sentit de que la policia, per lo que li interessa, o bueno, una miqueta el que es deia, no compleix la normativa. Nosaltres, o sigui, hi ha molts llocs on no hi ha lloc per aparcar, ja no hi per fer un cafè. I moltes d'aquestes fotos també m'agradaria veure si és per fer un cafè o per anar a fer un servei. I a vegades anem a un bar i no anem a un bar a prendre un cafè, que aquesta és una altra. Perquè han entrat per la nit a Si cada dia és el mateix bar, cada dia és la mateixa hora, si és així i com cada vostè dia diu. entren les mateixes persones, i cada dia demanen el mateix entrepà, Ha fet un seguiment? Ha fet un sí, seguiment d'aquest hem fet el seguiment, home, esclar, per favor. som Pues periodistes. faci la queixa, hi ha un model que es diu Bar 34, que qualsevol persona pot anar a una comissària de Mossos i si vostè creu que això és per fer una queixa, doncs la pot fer. Però per què et penses que estan també els mitjans de comunicació? És a dir, per què la queixa no pot venir a través dels mitjans i ha de venir a través del formulari? Si em poso exactament en la posició que tu estàs, si em permets, jo ara puc dubtar del procés del formulari. Qui em fa pensar que el mateix mosso d'esquadra que m'acceptarà el formulari ple, després, tractant-se d'una denúncia d'alguns companys, no l'acabarà de tramitar? Home, s'està posant en uns temps No, molt exactament en antics. els mateixos que... Perquè vostè s'emporta una còpia. No, si no, vol no, dir, molt bé, s'emporta una molt còpia. bé. Jo no parlo d'això, parlo del procés intern. Com ho sabré jo, si allò haurà estat acabat amb una investigació i si s'haurà demostrat que és cert, hauran sancionat Pot els demanar Mossos? resposta. Pot demanar resposta. sí. I aleshores... I aleshores... No, és que ja la tinc, la resposta. Em trobo una carta del director general de la policia a una ciutadana o Això són els mails. en fi, que no la tinc avui aquí, no sé per què me l'he deixat al despatx, la tinc a dalt, en la qual diu que s'ha d'entendre que els Mossos han de tenir el cotxe a prop per si han de sortir urgentment de servei. Aquesta carta, no? Atès aquesta disponibilitat durant tot el servei amb l'objectiu de donar una resposta ràpida i adequada a les necessitats d'una urgència, és necessari que el vehicle policial estigui estacionat a prop d'on els agents realitzen el descans. El descans. Si bé és cert que des de la Direcció General de la Policia es demana que els vehicles estacionin correctament, sempre que sigui possible, també ho és que com a servei públic i per les seves característiques intrínseques es requereix un esforç de comprensió per part de tots els que aquest tipus de situacions. Perfecte. La comprensió hi és, excepte que cada dia, a la mateixa hora i per la mateixa finalitat, els mateixos agents ocupen o fan la mateixa infracció. M'estava parlant de casos molt concrets, perquè no és... És que només hem parlat de casos concrets. No, és que jo el que vull deixar clar que no és, en cas que sigui així com diu, no és una actitud genèrica, no passa... Jo quan patrullo, doncs un dia faré el cafè aquí, un dia faré el cafè allà, on sé que el cafè és bo i és barat, i vaig fent, i em vaig movent, m'entén? Però que el que jo, sobretot, estic aquí avui, perquè no m'agrada que la gent es quedi amb aquesta impressió de, mira tu, quan van a fer el cafè, al mateix joc, i es tiren 45 minuts, vostès diuen que ha fet un seguiment i tal, jo no tinc per què dubtar-ho, i si volen ho veiem després, no és el cas.
però no m'agradaria que la gent, sobretot la gent que s'està veient, es quedés amb aquesta imatge, perquè no és veritat. I moltes vegades no fem el que fer. Per exemple, l'ideal que seria, jo tinc un temps, me'n vaig a comissaria, aparco allà de conya i faria el cafè. Però és que si això és la comissaria i resulta que tinc que patrullar un barri que està a 15 minuts, ho tinc que fer en aquest barri. I en aquest barri no hi ha ni un lloc per aparcar. I tinc el meu dret a fer el cafè. Saps, Toni, que una de les imatges responen a un bar que està exactament a una cantonada de la comissaria que té aparcament? Dels Corts. I jo no he dit quin. A una cantonada d'una comissaria que té aparcament. Sí, i és una comissaria... Aquest és el seguiment que heu fet? No, perquè és que sé de quina comissària esteu parlant, sé que aparquen molts cotxes allà i jo sé que entren, i potser en aquella cafeteria entren molts Mossos que no vol dir que siguin d'aquest vehicle. O sigui, a vegades... No, però el vehicle per què no s'aparca en aquest cas en l'aparcament de la comissaria, que està a 15 metres? No li sabria dir cada cas, però ja... Jo sí, per això t'ho dic. Vull dir que jo entenc perfectament la teva posició i a més t'agraeixo dues coses. Una, que hagis demanat venir per voluntat pròpia i dues, que hagis vingut. Això vagi per davant. Ara, vull que també entenguis, jo entenc la teva voluntat de defensa corporativa, però hi ha moments en els quals, lamentablement, la condició humana fa que hi hagi algunes persones que, perdó per l'expressió, deixin amb el cul a l'aire aquells que defensen el col·lectiu. I els col·lectius o es regeneren apartant aquells que deixen en evidència el grup, o si no, com a col·lectius queden tocats. I d'exemples d'aquests en podem tenir cada dia molts, en relació als Mossos, en relació als periodistes, en relació als sociòlegs i en relació als paletes. I en tot cas, el que és molt important per la ciutadania és quin és el vostre tipus de resposta. I el vostre tipus de resposta ha de ser, però és que això hauria de ser obligatori per llei. El primer que farem és investigar què ha passat. És a dir, no es tracta tant de defensar-se com de tenir clar què està passant. Això és el que agraeix la ciutadania. Jo t'ho dic, jo soc funcionària, jo soc funcionària, i jo per tant em sento dir de funcionaris i de sociòlegs ja no diem. D'acord? Però és que el que és fonamental en democràcia és que els mecanismes de control que ja realment existeixin. Perquè tots tenim contacte. Qui diu amb els Mossos? Amb els metges. Qui diu amb els Mossos diu amb els metges. Qui diu amb el poder judicial, i no m'estic referint ara a l'embolic que tenim, sinó senzillament anar al jutjat, a un munt de situacions en les que ens trobem cada dia i amb les que podem ser tractats, ben tractats o maltractats. Per què? Perquè hi ha persones darrere els serveis. Igual que jo tinc un dia bo i tinc un dia dolent. En el vostre cas, a més, vosaltres presenteu la llei. Teniu no només poder, heu de tenir autoritat. I no es té autoritat, no es té un mateix la perd quan aparca a un lloc que no toca. Jo ho entenc que hi ha vegades que és justificat. A veure, jo si se m'està cremant la casa no vull que aneu a buscar un aparcament que no cal. Però és que les persones que han enviat aquests vídeos ho han dit perquè ho han vist cada dia durant molt de temps. I evidentment deuen ser un entre 1000. Però hi és. I això primer que fa mal és a vosaltres. I no ens convé a ningú, això. Perquè jo necessito tenir una policia com a ciutadana, una policia a la que respecti. I per això necessito veure... Perdona, que doni exemple, perquè això fa qualsevol altre ciutadà, i ja pots dir missa, perdoni, és que he de pujar urgent perquè tu menes una de càrrega i descàrrega perquè ma mare l'havia de baixar i era el lloc més a prop. Et multen, Vigila el vigilant. Es podria multar amb un cotxe patrulla que estigués mal aparcat? Ha passat. Ha passat. Molt inhabitual, no suposo. Depèn del lloc. Entre cossos, no? Ahir vam seleccionar uns quants missatges crítics amb la iniciativa nostra, que en definitiva la dels espectadors, i uns altres d'espectadors que veien bé que això passés. Com hem citat, la carta del director general de la policia. La majoria de Mossos d'Esquadra, Sí, vam voler ser molt curosos. Perquè jo hagués pogut utilitzar públicament qualsevol d'aquests missatges que tinc aquí, que tots són insultants i tots són de Mossos d'Esquadra. Identificats? Sí, identificats. O e-mails que diuen que són Mossos? No, dins del que el Twitter permet identificar i tal. Si explico el meu Twitter com va, donant la cara com Mossos d'Esquadra, el que rebo, amenaces i de tot, i en nom de no sé qui. Perdona un moment. És que m'estàs portant... No, fixa't si n'he fet... Perdona. Si no s'identifica, no es pot fer cas. Perdona un moment, em vols escoltar, sisplau? Fixa't si he fet cas que he dit que no els he utilitzat en públic. És que no... Fixa't si he fet cas que he dit que no els he utilitzat en públic. És que no seria seriós, jo trobo. No, però, escolta'm... Són queixes anònimes, de Mossos. No, anònimes, perdona, anònimes o no ho sé si són anònimes. Home, anònimes en el moment que no s'identifiquen. Perdó, he dit que perquè hi havia un insult no els he utilitzat.
No he dit mai que totes siguin anònimes. Atenció en les paraules, perquè són la base de la comunicació. A mi m'és absolutament igual que m'insultin. Jo ja he estat al capdavant d'una manifestació dels Mossos amb una pancarta amb la meva cara pintada. Jo ja he estat caricaturitzat amb una revista del cos dels Mossos d'un sindicat. M'és igual. No per això deixaré de fer la feina que crec que he de fer, perquè vull que el cos policial del meu país, que tant ens ha costat recuperar, sigui exemplar. I perquè sigui exemplar, denunciaré, perquè és la feina dels mitjans de comunicació en tota democràcia, qualsevol acció que trenqui aquesta exemplificació. I això s'ha d'entendre com un element positiu. I si els sindicats, en lloc de tancar files a favor vostre, sense purgar responsabilitats dels bons als dolents i separar el gra de la palla, voleu continuar en aquest sentit, permetem que et digui que tindreu que continuar lidiant no amb mi, que m'és absolutament igual, sóc insignificant, ni amb aquest programa, ni amb aquest mitjà, amb tots els altres. Esteu per servir amb una finalitat determinada i per fer una feina que és absolutament imprescindible. I ha de ser exemplar. Per tant, quan un mateix mosso cada dia agafa el mateix cotxe patrulla i aparca en el mateix lloc on no pot aparcar per anar a fer el mateix cafè a la mateixa hora durant 3/4 d'hora, això és denunciable. I si el cos no ho resol des de dins, no pot pretendre que no es denunciï des de fora. El que vostè m'està dient, aquesta conducta no és exemplar, no és acceptable, i jo tampoc diré que estic a favor, evidentment. Que poden ser casos comptats, sí, però que no es digui que és algú genèric, que ja sé que no ho ha dit, ara em dirà, jo no ho he dit. No ho ha dit ningú, que el missatge no quedi, que és algú genèric, que els Mossos allà on van aparquen o volen i tal. I el que ens referíem a això és que coses que no venen identificades amb nom, cognom i telèfon de contacte o el DNI, no se li pot fer cas, bonic. Per això he dit que no ho he fet públic. Cal que ho torni a repetir? Amb això estem d'acord. Per això he dit que no ho he fet públic. D'entrada perquè no tinc en compte els insults. Però si els tingués en compte, que seria una condició humana que procuro deixar-la de banda perquè avantposo la professional, potser equivocadament, potser ingènuament, si els fes públics, i jo sóc periodista, també sé com investigar, no em resulta més difícil que un mosso d'esquadra la procedència d'un Twitter, No em resulta més difícil. O d'un Facebook. Són correus electrònics, vull dir que sí que... I alguns sí que van... Van signats. Noms i cognoms. Vull dir que està bé, que està bé. Segur que hi ha policies. Que està bé, que està bé, que no. Que s'han queixat. L'únic que dic és que no resolem res entrant en debats estèrils. Jo ja sé, hi ha persones que avui poden dir, escolti, amb el que està caient, vostès es dediquen a aquestes tonteries? Que sí? Aquesta és boníssima. Que sí que és boníssima? Perquè a nivell de Mossos tenim una sèrie de problemes que la gent també s'ha quedat, ostres, a vegades parlem o volem explicar no sé què, no ens fan cas. Tenim que parlar d'això, no? Que també s'ha de parlar. Toni, perdona, però és que fa mal, Aparcar en una zona de càrrega i descàrrega són 50 euros, 30 si la pagues sense... Són uns diners, i amb un pas sempre, impedint el pas, per exemple, de persones minusvàlides, amb una rampa. Això és absolutament inacceptable. I si n'hi ha algun cas, jo sóc el primer que li diré. A Terrassa. Em costa de creure-ho. A Terrassa, mira'l. A mi em costa de creure que no hagi sigut un tema d'extrema urgència, i si no és un tema d'extrema urgència... Hem comprovat totes les fotografies, si una cosa hem buscat és que no fos un servei d'extrema urgència. Totes aquestes fotografies obeeixen a zones on davant, darrere o al costat hi ha un bar. I totes s'ha entrat al bar. Que en algun cas pot haver entrat perquè algú ha trucat a un mosso en el bar, podria ser, però no consta. Ara, escolta'm, i torno a dir, no ho espatllem. Com deia la Cristina, el que seria boníssim és que, ja que estàs aquí, quan tornessis, no sé, potser sí que ho comentéssiu, no? I ho poséssiu, perquè vaja... Venir aquí, defensar també en general a tots. Tu no ets responsable de tots. No, jo defenso el cos genèric, que puguin haver excepcions. Però és que són bastantes excepcions, Això ja comença un número bastant considerable. Perdó, entre Mossos, policia locals, només de Mossos, són 16.500. Són moltíssims. Tot el que tu vulguis. I sobretot, el que sempre dic, les proves. O sigui, sé que hi haurà proves i que vosaltres ho heu fet, ho heu investigat i tal, però bueno, això tampoc es fa així. Però bueno, és igual. Com que no es fa així? No, sí que es fa així, però vull dir que vostès donen aquesta opinió, vostè em diu que ho ha fet i que ho ha corroborat,
Però no és una Per exemple, opinió, la foto de Terrassa, Toni, no és una opinió, són vau estar fets. seguint el vehicle de Terrassa i vau veure que entrava al bar i vau fer la foto? O com sabeu que No, va ser després així? t'ensenyem les fotografies consecutives que han arribat de cada dissabte en què aquests dos Mossos anaven a dinar. Carrer Lavoisier, cantonada... T'ho puc ensenyar, Toni? Bueno, doncs suposo que serà veritat. Però és el que m'estaves dient És abans... que És que no és opinió, són fets, no és opinió. Aquí no estem opinant, t'estem ensenyant amb dades, No, però ell hores, està en el dies. seu dret de sospitar de la veracitat de la nostra exposició. Perdona, jo és que no entenc aquest corporativisme. No, és igual, està en el seu dret. I per tant, i tant se li ha de respectar. Jo només puc dir una cosa. Perdó, la poden dir els companys del meu equip, el nivell d'exigència abans de donar una informació en aquest programa, sigui la que sigui. No només una sola font, sinó dues. I quan la qüestió és molt complexa, 3. Això ho vaig aprendre, sé que és una escola que no abunda, però és la meva. Contrastar, clar. I està tot contrastat. I és l'única que I hauria està d'existir. tot contrastat. I que tu no ets responsable de tots ells. I t'ho diu una persona que abans d'ahir, per una altra qüestió que no té res a veure, en una aplicació que és dubtosa, vaig posar en dubte apel·lar al secret professional del periodista, perquè per alguns dels meus col·legues això es converteix ara en una cuirassa que els permet faltar a la veracitat de la notícia, que és imprescindible per acollir-te després al secret professional. Sí, senyor. Per tant, que hi hagi col·legues meus, per exemple, que vagin dient que hi ha partits de futbol apanyats i que després, a l'hora de demostrar-ho, es tanquin en el secret professional, jo qüestiono el dret al secret professional en aquests casos. Sí, sí. O sigui que trobaràs també, com tu, dubtant de les feines d'alguns dels meus col·legues. Legítimament. A veure, que jo tampoc he dit Ara, vull que entengueu una cosa. Tampoc he dit això. No, però, home, t'ho dic perquè... No, em refereixo que dubtes aquí i han tens sortit tot el fotos dret i i el jo que s'havia t'explico dit com també funcionem. és que hi ha fotos que arriben... Jo ja sé com funciona perquè sap que fa anys que ens coneixem i hem vingut... I saps que has tingut els platós on jo he treballat sempre oberts per totes les reivindicacions que heu volgut fer. O no? Totes, no. Home, totes no, perquè hi va haver una temporada que volies venir cada dia, perquè cada dia en treies una pancarta diferent. Això no és veritat, senyor Bonet. És una exageració, però ja m'entens. Totes, Déu-n'hi-do, però, per exemple, ara hi ha temes molt greus, ja no diré retallades, com jo la gent diria, és que ara volen parlar de l'USO, de les retallades de seguretat. Escolta'm, avui donarem una informació que tu, en tot cas, ara me la pots ja matitzar, que és que la Conselleria destinarà una quantitat que ara no sé dir exactament perquè no la tinc apuntada, de un milió d'euros a nous... Antiavalots. Sí, a nous equipaments antiavalots. Cert, això? Et consta, tu? Cert. Amplia, ja no només en antiavalots, sinó la brigada mòbil que es diu, amplia en 100... 1.430.000 euros. Pot ser, sí, en equipació. Et sembla bé? Fatal, espantós. Doncs digues per què i quan donem la notícia, perquè estàvem buscant també col·legues teus per contrastar la informació oficial, perquè és d'una informació oficial. Per tant, si tu dius, mirant aquella càmera d'allà, la número 1, després, quan donem a l'hora de les notícies aquesta informació des del punt de vista oficial, la contrastarem també amb la teva versió des del punt de vista sindical. És absolutament lamentable, perquè hi ha problemes de seguretat molt greus a Catalunya. Tenim una manca d'efectius brutals a llocs com Lleida, que ara actualment és la província que pitjor està a nivell d'agents, que obliga que la gent, els pagesos, tinguin que sortir els sometents, que la conselleria ho veu bé, cosa que trobem absolutament... Jo passo vergonya amb aquestes declaracions, que veiem bé que la gent es tingui que buscar la vida, quan després, amb altres aconteixements com fires de telefonia o si venen aquí 20 persones del Banc Central Europeu, resulta que portem no només 4.500 Mossos, sinó que en total 8.000 de policia a tot Espanya. És absolutament un model de seguretat pública que està fent de seguretat privada. I dit això, el fet d'ampliar 100 agents de brigada mòbil, quan no és un problema, el missatge que està donant el senyor Puig és hem de solventar el tema de Barcelona, hem de solventar el tema de les destrosses que hi ha, dels violents, ja s'estan aplicant mesures i ens falta més policia. Això no funciona així. Nosaltres tenim altres unitats d'ordre públic que ja existeixen i hi ha els agents que són les ARROs i aquesta gent té poca formació, té el material molt dolent i es podria aprofitar en els 3 o 4 dies
que són els greus a Barcelona, una vaga general, quan guanya el Barça, algun aconteixement d'aquest tipus. Seria optimització de recursos, cosa que, la veritat, en aquesta conselleria se sap poc el que és. Però la notícia aquesta d'ampliar amb el cost que suposa, amb la manca d'efectius que tenim, que no hi haurà promoció l'any que ve de Mossos, que és de les pitjors notícies a nivell operatiu que hem tingut. Ampliar 100 agents de brigada mòbil és una bajanada, no té una altra. El senyor Toni Castejón és portaveu del Sindicat de Mossos d'Esquadra de Comissions Obreres. Moltes gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres. Gràcies també per la sinceritat i sobretot per la confiança. Ens queden 2 minuts i avui és el dia sense fum. No m'ho puc creure, 2 minuts. 2 minuts...